Ja preparat. Jordi Badia, capità del Pons Lleida. Sí. Tenim cap a Paiva, 10 segons de possessió, encara el portuguès. Se li acaba el rellotge, la rematada de Ojeda. Veurem qui s'emporta encara. Sebas Moncusí. A més a la contra, que igualment molt complicada. I veiem aquesta darrera acció de Sebas Moncusí entre el casc i els enseus úniques, i en què només el primer classificat es classificarà per la fase de grups de la Champions. Mentre juga la bola Darío Jiménez, esperant el moviment d'algun company. Encara la rematada de Darío Jiménez. Hi haurà bullying, vindrà una repetició d'aquesta rematada que s'ha fabricat Darío Jiménez amb aquesta explosivitat. Mirem l'estic patir i gran. El Synergy Sant Just, Gerard Miquel, hi havia dos jugadors. Compte, aquesta bola per Josep, l'ha tingut ara, una altra rematada de Joan Pujal, té doble ocasió pel Sant Just, doble intervenció de Martí Zapater, Pujal té que reclama alguna cosa als àrbitres. Aquí veurem com pengen aquesta bola amb dos homes interiors i aquesta rematada de Josep per sota les cames, amb el casc de Zapater, i aquí la continuació també Pujalte, i amb dos jugadors de Lleida a sobre, doble intervenció. Sí, jo fins i tot diria triple. O triple. Quasi triple, perquè al final acaba arribant la pilota. Aquí no arriba, però ho sembla. Però bé, sí, doble, triple d'intervenció. Aquí el Sant Just no dona la seva mà a torça. Aquí la segona intervenció i aquí arriba una mica la tercera. Ja que està una mica més en defensa, està una mica més endarrere i deixa una mica més de joc. En canvi, el Sant Just està una mica més pujat i han de jugar molt més amb bloquejos. I la inspiració de Nico Ojeda, que realment veiem cap al toque que té, veiem quin control de pilota, està molt crescut i és un jugador a tenir molt en compte. Compte, Paiva, alguna rematada amb algun rebot, potser no ha estat la jugada més perillosa, però aquí també la insistència, treu la rematada, acaba rebotant amb un jugador, havia posat també el guant a la Gideig, aquí ho tornarem a veure, la persegueix, no, Paiva treu aquesta rematada, la bola acaba, controla de nou Cabezas. Veiem les protestes d'Eduard sobre aquest bloqueig, perquè... Ui, ui, atenció, atenció, gol, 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 gol! Gol del Sant Just, en una bola que queda morta a l'interior de l'àrea, ha provat una primera rematada Iñaki Cabezas, però qui la troba per enviar-la a la xarxa diria que ha estat Joan Pujalte. Aquí veurem l'acció repetida. Una primera rematada i no és... també tocaven les càmeres, Xavi Burguillos, qui... I d'allà decideix, però veurem ara, perquè pot fer qualsevol cosa, té molts recursos. Jo no m'atreviria a dir, així com altres jugadors, no m'atreviria a dir què pot fer, però acostuma a aixecar i picar. Aquesta és la seva gran característica, però ens sorprèn contínuament amb diferents versions. Ens veurem que prepara Joan Pujalte, Martí de la Patrícia sota pals, aplaudeix el públic, i va Pujalte, que encara conserva la bola, aixeca i pica, i gol, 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 gol! Aixeca i pica magistral per capgirar el partit. S'havia avançat el Pons Lleida. Posa el 2-1 electrònic. Joan Pujalte, Sant Just 2, Pons Lleida 1. Aquí veiem com fixa molt bé el Martí Zapater. Aquí li amaga, li fa un ganxo. Quan està mig ganxo, quasi no és ni contraganxo, sinó ganxo, aixeco i pico a baix. Amb la qual cosa, el que dèiem, acostuma a sentir-se còmode amb aquest tipus de situació d'aixecar i picar. Un bon especialista també. És un jugador que està acostumat a tirar faltes directes. Jo l'havia vist moltes ocasions a Itàlia. I aquí està començant aquest any a treure del lloc del Darío Jiménez. Normalment la Darío és el tirador de faltes directes que jo he vist molt, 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 molt bo. I ara veurem a veure si Nico, per quina raó, segueix tirant les ell aquí al llista. El Pons Lleida. Va fer un ganxo d'esquerrà molt llarg i llavors torna, i llavors quan ha tornat el ganxo d'esquerrà acostuma a buscar el guant de l'estic del porter. Veurem si aquí l'Agi és un porter que pot enganyar, treu molt bé l'estic, molt contrari al que pot semblar. 10-0-4, 2-1, Ivan Ikovkeda davant de l'Agi Destro, la rematada a l'escaire! A l'escaire i el gol, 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 gol! Sí, ha semblat que es movia la xarxa, eh? Ara veurem a l'Slow Motion. Jo crec que sí que ha entrat, amb ullo. Per un moment ha semblat que la bola havia rebotat
ferro de l'escaire, però celebren els àrbitres també, donen gol aquí com, sí, sí, com entra la bola, entra. Per l'escletxa, ben bé, el gol de Nico Ojeda, que empata el partit, 10 minuts, 10 minuts perquè s'acabi el partit. Sant Just ha marcat el 2-1. Joan Pujalte també ha empatat a falta directa al Lleida. Nico queda i torna Pujalte. Aplaudeix el bebé de la Bonaigua. I va Pujalte davant de Martí Zapater. Però la rematada de Zapater. Zapater. Aturada decisiva. Ho veiem. Veiem aquí el ganxo i el buscada al violí. L'ha buscada molt bé, l'ha llegit. Paiva pressionava Burguillos. Se l'emporta encara Paiva. Encara Paiva, el xut! L'aturada de la Gileig amb una canonada que anava a l'escaire. Segueix insistint el Lleida. Darío Jiménez, la demana Moncusí, però finalment se l'emporta en una Paiva que torna a rematar, tapava el primer pal. A la Gileig sona la botzina, tot i que podrem aquí encara quedaven un parell de segons. Hem de veure què decideixen els àrbitres. Molt bona aturada aquí de l'Agi, decisiva. Ha tingut aquí la victòria, en Unopaiva. Sí, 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 i el Sant Just aguantant amb 9 faltes. Veurem què decideixen els àrbitres i quant temps. S'afegeix perquè aquí el marcador electrònic està a 0. Són marca de 0 segons. Per tant, crec que serà tocar i xutar o... No volen, sembla ser que no volen posar minuts, eh? Doncs serà l'última jugada del partit. Per part d'Arias Jiménez, la penja, final. Final del partit, empat a 2 al pavelló de la Bonaigua. Entre el Sant Just i el Pons Lleida reclamen des de la banqueta lleidatana que hi havia d'haver-hi més segons. Com dèiem, empat a 2.